El programa Connecta't al SAT és un programa de l'Ajuntament de Mataró, en aquest cas municipal, i el portem des de l'Atlàntida de Dependència d'aquí de Mataró. I el programa consisteix en un projecte a través d'unes tablets que proporciona l'Ajuntament de Mataró amb usuaris que ens proporciona serveis socials i fem una sèrie d'activitats depenent de les necessitats de cada usuari i depenent també del seu nivell. El perfil amb el que treballem són persones grans amb dificultats de mobilitat, que en aquest cas els impedeix a diversos d'ells sortir de casa, i també hi ha molts que tenen aquest sentiment de soledat. I llavors fem unes videotrucades, unes sessions individuals i també unes grupals amb una fisioterapeuta i amb una psicòloga, i llavors tenen aquest espai de qualitat. Podem fer taller de memòria per a una estimulació cognitiva, activitats físiques guiades, però el que més fem és suport emocional. Moltes vegades tenim plantejades certes activitats que després finalment no es poden fer perquè aquell dia la persona no ha tingut una bona nit, no ha tingut un bon cap de setmana, una bona setmana, i llavors fem una miqueta de suport emocional. Així que sí que és veritat que tenim com un guió de com anirà setmanalment, però sempre ens adaptem a com es troba la persona en aquell moment. Actualment les valoracions són molt positives, tots els usuaris ens diuen que estan molt contents, que estan molt agraïts per la feina que estem fent, que tenim molta paciència, que sabem escoltar molt bé i que fem un acompanyament molt bo. Tinc ganes de parlar amb la Clara. A més, és una persona molt oberta i bé, i això per mi ja és molt. Bueno, ja és molt, ja és tot. Hola, Jordi! Jo em trobo molt sol aquí a casa i poder parlar amb una persona, com en aquest cas és ella, m'ajuda. Sí, em fa companyia i parlem una mica el dimarts. El dimarts és el dia que m'agrada més. I parlem una mica, una hora i... Bé, molt bé. Gimnàstica amb la fisio i parlem, i coses que és com un joc, coses de memòria, però és com un joc. I jo, si tinc un amic que es troba sol i comparteix la meva forma de pensar, li aconsellaria aquest programa. Sí, ho vaig aconsellar amb una amiga meva, que també és vídua, fa 2 o 3 anys, i també viu sola. Sí, m'agrada molt. Aquest projecte durarà fins a finals de desembre. Llavors, quan acabi aquest projecte, farem un balanç per saber com ha anat tot, però per nosaltres ha sigut, està sent un projecte molt gratificant.